Volem que en les Corts Valencianes hi hagi un debat específic sobre els pressupostos de l'Hospital Provincial de Castelló, que s'explique el per què el desfase tan gran que n'hi ha entre el que es pressuposta i el que realment es gasta. Volem que es parli de la falta de finançament per part de la Conselleria i que es prenguin les mesures necessàries per a que el deute de l'Hospital Provincial no afecte a l'atenció als usuaris.